aviam. Roc Galliner. El Roc Galliner. Bueno, el Roc Galliner no, no veurem gallines. Algun gall sí, ara d'aquí un ratet. O una gallina també, però no, no és d'aquestes de, del Roc. Mireu, els camins de muntanya d'aquest país estan una mica deixats de la mà de Déu. Ramatge i la muntanya i ho tenen una mica deixat, però concretant de la fina. Jo, si voleu, quan passem pel desvio, us indico, perquè hi ha una altra variant, però és ficar-se per un lloc que és bastant dur, que és el que de bé, si no, jo us indico i... Que és... Llavors, clar, jo no us puc aconsellar una altra cosa que no sigui tornar, no sé si per aquí o si surt per allà, doncs... Una variant, perquè hi ha la variant que va cap al poble de Munt, o de Bisbú. Recordes a mi, que vam estar a una estona oberta. Grava l'esquella, que és maca. Després de cap a l'obert, No, però si s'ha girat.
Vinga, au, som-hi. Ja ens entrem per a mi. Sí. Es veu que volen esperar no sé qui. Passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixem davant de la ciutat la tarda llarga i potser més, molt més la nit. Un altre temps on parlarem amb altres déus. El meu secret subtitulat Camins d'arròs, camins de blat. Esperarem que baixi el sol i sota l'arbre parlarem del temps. Un bioritme elemental, un tros de vida artificial. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixem davant de la ciutat la tarda llarga i potser més. Yeah.